La sequera és un dels problemes més greus que afecta al nostre planeta. A Tarragona, més de 200 espècies de plantes estan florint fora de la temporada, posant en risc els seus fruits i la seva reproducció. Però podem fer alguna cosa per ajudar? Us presentem les hidrobols, una solució natural i sostenible. Aquestes boles biodegradables fetes amb gelatina absorbeixen l'aigua quan plou o es rega i l'alliberen de manera gradual, mantenint les plantes hidratades durant més temps. També oferim una fórmula innovadora, hidrobols amb extracte d'algues, que aporten nutrients naturals per afavorir el creixement de les plantes. També hem creat kits do it yourself, perquè cuidar les plantes sigui fàcil per a tothom. Les hidrobols són ideals per a jardins, horts o terrats, i amb els nostres sensors d'humitats pots saber exactament quan regar, estalviant encara més aigua. A més, volem que tothom aprengui a cuidar les plantes i a valorar l'aigua. Per això, organitzem tallers educatius perquè nens i nenes aprenguin a fer les seves pròpies hidrobols de manera divertida i inclusiva. Aquests tallers no només ensenyen, sinó que també trenquen estereotips i fomenten el lideratge de les noies. Descobreix com les hidrobols poden ajudar-te a estalviar aigua i a cuidar les teves plantes de manera innovadora i ecològica. Visita la nostra web i segueix-nos a les xarxes socials.